Bloc de paraules. Accent obert a la E, la O i la A. Accent tancat a la E, la O, la I i la U. Allà, A amb accent obert. Demà, A amb accent obert. Entrepà, A amb accent obert. Germà. Matemàtiques. Gimnàstica. Àvia. Anglès, E amb accent obert. Això, O amb accent obert. Història, O amb accent obert. Després, E amb accent tancat. B, E amb accent tancat. També, E amb accent tancat. Així, I, accent tancat sempre. Aquí. Veí. Vídeo. Avió, O amb accent tancat. Habitació, O amb accent tancat. Balcó. Excursió. Meravellós, O amb accent tancat. Núvol, la U sempre amb accent tancat. B o B baixa. Bonic. Arribar. Barca. Ceba. Baix. Treballar. Prohibir. Dèbil. Beguda. Butxaca. Dibuix. A vegades. Anava. Avançar. Nova. Meva, seva. Avui. Cova. Covard. Prova. Aprovar. Avisar. Govern. Llavors. Bailet. Vaixell. Viatge. Vent. Vell, home gran amb B baixa. Vell, bonic amb B alta. Vostre, amb B masculí, amb A femení. Volia. Equivocar. Avorrir. Conviure. Estalviar.
ahir, H muda. I A del verb haver-hi, H muda. Habitatge. Hivern. Home. Alcohol. En cap cas la H es pronuncia. Col·laborar. L geminada. Col·legi. Intel·ligència. Il·lusió. Cotxe. Arbre. Escriure. Sempre. Aquestes E són vocals neutres. Guerra. La U no es pronuncia. Aigua. Aigües. Paraigües. Veïna. Llenguatge. Rellotge. Formatge. I fins aquí el bloc de paraules. Esperem que us hagi agradat.